En aquest sentit, efectivament, està molt mal, perquè no tenim cap clàusula en el nostre estatut, no tenim un acord de Corts Valencianes, no tenim una posició de la societat civil com en Catalunya sí que ha parlat la Cambra de Comerç. La comissió d'experts que es va anunciar és una comissió fantasma i ara tenim un govern, el del Partit Popular, que se'n va, des del nostre punt de vista, a Madrid a exigir la mínima, 2.400 euros. Estem d'acord amb aquesta xifra, perquè és la mitjana que consagra el principi de constitucionalitat, però que el senyor Zapatero, que és hàbil, le di que lo que dijo el informe del Instituto Valenciano de Economía, Investigación, el IBEI. És a dir, estem mal per un govern que no ha fet bé el treball, per un govern dèbil i per un govern subordinat a lo que diga Rajoy. I en aquest sentit condenaran a la pèrdua de benestar als ciutadans valencians. Nosaltres demanaríem al govern valencià que tingui una postura de força i que convoque no ja la comissió d'experts, sinó a la societat civil valenciana per a no eixir perjudicats d'aquest nou model de financiació. Fins que se tinga que fer bilateralment l'acord, que és en octubre, n'hi ha temps per a mobilitzar una postura ciutadana de respecte de la Constitució, de defensa dels nostres interessos, que van molt més enllà a la mala gestió que ha fet el PP en tot aquest procés. Quan parlo de la societat civil valenciana, què vols referir? L'associació, Cambra de Comerç... Nosaltres, anem a veure, si n'hi ha, ahir mateixa ProAve va eixir demanant que se finalitzi l'AVE Madrid-València, estem parlant de 100 milions d'euros. Això pot ser considerat pecat a minuta en comparació amb el que estem parlant en aquests moments. Així caldria que les cambres de comerç, les associacions d'empresaris, també de sindicats, tingueren en compte que darrere del model de financiació que n'hi ha damunt la taula se juguem el benestar del poble valencià i no poden continuar sent penalitzats. És a dir, una postura interessant i sensata del govern valencià seria recolzar-se en la societat civil valenciana, que veu amb estupefacció com el senyor Camps ens pot portar a una altra dinàmica de victimisme hipòcrita cap a Madrid en comptes de negociar en clau valenciana un bon sistema de financiació damunt el que n'hi ha a la taula. El bloc té la seva ambició posada en els elements del concert econòmic, balances fiscals. Aquests són els nostres fruits, però davant la conjuntura actual el que no poden consentir des del bloc és que ens adjudique la meitat del que seria just d'acord amb el principi d'igualtat consagrat en la Constitució. Perquè si altres comunitats autònomes, Andalusia, s'anuncia que pot tindre 3.000 milions d'euros extra, doncs fent un càlcul de mitjana en Andalusia estem per els 2.400. I en Catalunya s'anuncia uns 3.800 milions d'euros, s'ha de precisar la xifra, nosaltres representem el 60% de la població de Catalunya. No ens poden quedar molt més baix que tot això, perquè la nostra estructura socioeconòmica no és tan diferent a la catalana. És que la penalització de la incompetència del PP la van a pagar els sectors socials i econòmics d'aquest país. Entonces, en aquest sentit, senyors del PP, vostès han vingut a lo que deia el bloc en el seu moment perquè tenia informació. Convoquen a la societat civil valenciana per a reclamar i exigir una cosa tan senzilla és com que es complisca el principi d'igualtat consagrat en la Constitució, perquè altra cosa serà un fracàs col·lectiu que pagarem les futures generacions. Si les reivindicacions del govern valencià se fan en clau valenciana de defensa dels nostres interessos i no en clau victimista per a demanar una quantitat, unes exigències, per a dir no al model i prestar suport a Rajoy, doncs evidentment, si n'hi ha una postura correcta en funció de lo que nosaltres ja vam dir al seu dia reiteradament en aquestes coses, nosaltres prestarem suport a les reivindicacions del govern. Prestarem suport si van en aquesta línia. Si van en línia d'entrebancar un acord que pot ser necessari per al poble valencià, doncs evidentment no donarem suport, però no ens conformarem amb una xifra inferior als 2.400 milions d'euros, que és la mitjana que ens pertocaria amb un principi d'igualtat només de població. Si n'hi ha altres factors de correcció, es corregeixen, però 1.200 milions d'euros és una xifra absolutament insuficient i vulnera els principis constitucionals. Ens agradaria dir que vulnera els principis de l'Estatut, però com l'Estatut no contempla ninguna fórmula com sí que contemplen altres estatuts d'autonomia, no poden dir.
Vale?